Bona nit, cigaleros i cigaleres, i benvinguts al tercer Molta Boca de la temporada. Un programa que dedicarem a la Hansineta, especialment, i que no faltaran les seccions de la Cigaleuros i de la regional, com sempre. La veritat és que la Hansineta no pare, em va fotre 5 entre setmana i avui en mitja hora he liquidat un camp com el de l'Alavés en qual encara no havia perdut. No ens podem queixar, jugador que juga, jugador que ho fa bé, Rafinha Cari que sembla Ronaldinho, i Lewandowski, que sembla que tingui 23 anys fotent-los de 2 en 2 o de 3 en 3. Bé, contents per aquesta part. Avui, com veieu, tenim a l'Armengol, que el tenim d'excursió. Sí, no ha arribat. No ha arribat a temps, no passa res. I, bueno, amb la regional tenim temes a tractar, tenim un interessant Lleida-Barça de bàsquet, amb un Barris Nord que feia goig, i res, ja ho veieu, el Barça guanya molt fàcil, així que arrenquem. Com estàs? Doncs bé, després de la setmana passada que vaig caure cau, aquesta setmana estic bé. Derrotat per la derrota del Bellcaire, no aixequem cap, noi, però bueno, estàvem analitzant el Barça mentre estàvem allí a la banqueta i no sé què està passant. Ho comentàvem allí, sembla el Guardiola, l'època aquella de Guardiola que fotíem 3-0 a la mitja part i a guardar veles, noi. Sí. La primera mitja hora, la veritat és que ha sigut espectacular. He disfrutat molt. He hagut de trucar amb un amic per gaudir-ho. Amb qui? A Fonta, Ah, sí? perquè necessitava parlar amb algú, saps? Estava supercontent avui. És a dir, Tant? O sigui, per veure el repetit? la primera mitja hora sí. Sí? Sí, m'ha semblat amb un camp molt difícil que t'apreten a dalt, molt seriós. O sigui, em semblava que érem imparables. O sigui, un equip, un rodillo, tio, com el Bayern de Flick. Que, bueno, pues això, que si t'apreten a l'espai el Rafinha feia molt mal, que si no t'apreten, pum, comença a jugar ràpid i els tanques a l'àrea, amb molts registres, fent mal la pilota parada últimament. Vull dir, un equip molt competitiu i que tothom que surt ha jugat Héctor Fort, semblava que Koundé, no el passaven. I bé, molt bé. I res, entre setmana vam fotre 5 contra un equip, Sí. s'ha de reconèixer, contra un equip que hi podíem jugar nosaltres. Sí, la veritat és que sí. O sigui, entre setmana va ser un partit que a mi em va sorprendre, suposo que també ja vau tractar el tema la setmana passada, però em va sorprendre que tantes rotacions que va fer a Pamplona... L'Excel, és l'Excel. Ja, però... L'Excel Sí, l'Excel, em sembla molt bé, però no, jo crec que... no podies anar una mica... A mi el que... O sigui, dius, surts amb qui surts, vale, però és que al minut 70, 75, canvies el teu golejador, Lewandowski, deixis a fallar en Torres, que ja en parlarem, S'ha lesionat. millor, No. lo millor que ens podia passar, La lesió ningú. lo millor que ens podia No, passar, Genís, No Genís. estem per perdre gent. S'ha lesionat al minut 4. que surti un mes. l'extrem del cadet B. Que no pot jugar aquest tio. L'altre dia ho parlàvem. Jo crec que tal com som, amb els pocs que som, has de Genís, preparar-lo com que puguis. no, que a Tio, Pamplona em va l'any desesperar, tio. Sí, i a mi també. Però l'any 13 passat- pilotes perdudes. Sí, a mi també, però l'any passat... Hòstia. L'any passat hi va haver una època que ho feia bé, vull dir... Sí, ets el bo. dia que es va creure que era un tiburón. Bueno, I pues que quan s'ho va veure poden que creure. estava fora al mar va dir, noi, què foto aquí? Nah, dolentíssim, Que sí, malíssim. però crec que no pot renunciar-hi amb la poca plantilla que tens. No tens res a dalt. També et diré que l'únic lloc on pots jugar és a dalt, de tot. Perquè tira des mars i no toca pilotes. Vull dir, fa bé la feina, saps? Ja, però Sí, entén-me. que una persona, o sigui, tu mateix ho estàs dient. A la banda no pot jugar ara mateix. I on vols que jugo? De punta? Com a substitut de Lewandowski per anar-li donant descans. El dia que juguem contra el Bellcaire. Clar, Perquè- però no tens res més, però vull dir, no Mare cal de fer Déu. mal, que faci la seva funció i després ja el trobaràs. Per quantes setmanes en té? Un mes. Bestial. Que de boig. A veure, anem a parlar de Rafinha Caipirinha. Ja, no sé què passa, no sé què està passant. Increïble. Ha picat una falta, el primer gol. No, és que no hi he vist res, tio. L'any passat no sabia xutar una pilota. Bueno, sí, tenia bon golpeig, però no l'aprofitava. La falta del primer gol és d'aquelles que només cal pentinar una mica perquè anava dintre sola. I el segon gol, fa una cavalcada. O sigui, banda dreta, al nostre camp, 60 o 70 metres de porta. I passen, fa veure que ell va, marxa cap al defensa, una cavalcada, 60 metres corrent, però és que arriba i la dona de Lewandowski de fer-lo tu.
Vull dir, bé. Però què li ha passat amb aquest noi? A veure, jo crec... A veure, el Flick em agrada a tothom. Vale. Després jo crec Senyales que a Xavi? No cal senyalar, és que no cal fer... Senyales al... Sí, no cal fer, com es diu allò, a mal de penya l'arbre barcelonista, caigut. Xavi. Sí? No cal. I és que ja es veu. O sigui, Vale. són els dos extrems. Xavi va fer una bona funció per mi l'any que guanyem la Lliga com toque de Malisman, bueno, com vam poder, però el següent any, o sigui, l'any passat és desastrós. I tothom està en la seva pitjor versió i ara està tothom en la seva millor. És a dir, hem passat d'un extrem a l'altre, per això també es veuen tantes creences. Saps? Vale, perdó, També juguen havies més vertical que d'acabar amb Rafinha. Rafinha. Sí, jo crec que amb Rafinha també ajuda molt, que juguem més vertical, molt més vertical, i aquí Rafinha es troba molt còmode, i després aquí hi ha una qüestió de confiança que li surt tot. O sigui, ara li surt tot, ara s'atreveix amb tot i tindrà un baixón, però per la manera que juguem ara, i per com està estructurat l'equip, jo crec que Rafinha té un vestit a mida. O sigui, perquè el camp li obre balde, pot venir una mica dins i pot trencar tota l'estona que vol. Jo tinc... Juguem vertical, se li ha donat els galons de la pilota parada i tot això li agrada i ho aprofita. I després ja tens l'altra banda, està descarregat d'haver d'agafar aquella responsabilitat que d'anar-se'n algú contra un. li donàvem i fa la seva funció. I és el complement perfecte per a la que tenim. Vale, jo et vull fer dues preguntes. La primera és... bueno, jo et diria una afirmació. Crec que l'única persona que no ha millorat Flick per ara és Balde. Discrepo. Creus que Balde està fent una bona temporada? El Balde sembla un avió un altre cop. El Balde l'últim any era molt fluix, Molt fluix, però crec que no... és a dir, crec que no ha sigut la millor versió Això d'acord. és a dir, no, Sí. Que ha millorat l'última, sí. ha millorat l'última, però no és la millor que vam veure. És a dir, Balde quan puja del filial al primer equip, No, abans de que passi sí. per les mans de Xavi, No, i la temporada primera amb Xavi ho fa molt bé. Un espectacle. quan encara no havia acabat de passar per les mans de Xavi. Bueno. Quan arribava i no hi era. Mm. Quan arribava de darrere i no hi era, a dalt. Bueno, i l'altre és, que de molt, però aquest estiu seria moment de vendre Rafinha? Si segueix aquesta temporada no el pots vendre. No! Tornem a ser culers cagats que... No, que no n'hi ha dades per vendre. Qui? De Jong El fraude? Però sí, però... i l'Araujo. Què ha jugat avui? I l'Araujo, si no Què ha jugat avui? Una estona, crec, al final. I l'Araujo ja tenen gent per vendre bones. Jo crec que s'ha de vendre sempre un tio bo per any, com fa el Madrid. Però Rafinha, si està així, no pots vendre, tio. A part, és que hi ha una cosa. Sí. Mira el Madrid que ha passat. Sembla que tenia un equilibri perfecte i ara sembla que amb l'Mbappé ho havia de guanyar tot. Mira el que està passant. Vull dir, potser fitxes un jugador que si tu te'l donen amb una carta és millor que Rafinha, posa Nico Williams, però per la manera que juga el Barça no t'aporta tant com t'està portant Rafinha. És a dir, ara mateix al mercat d'hivern... Ara no et canvio, Nico. Ara mateix al mercat d'hivern... No, això 100%. Això 100%. Hi ha aquesta química i aquesta manera... Això És l'únic que 100%. trenca l'espai. Fa aquella funció d'Henry al Barça Guardiola. Que tothom diu, no fa res. No fa res. L'únic que va a l'espai, genera. És poc precís. Sí, vale, és poc precís. És poc brasileño. Però ajuda molt, tio, l'equip. No, però... I després... Que sigui poc brasileño també ens va bé, perquè I si és després poc hi ha una brasileño dins el camp és poc brasileño fora. Sí, és veritat. I- És de Deus a Benzoe proteja. Claro, I després hi ha una cosa bona a Rafinha, que això ho ha tingut sempre, que pressiona com un animal. sí. O sigui, per lo que et dona Flick, per lo que demana Flick, que es pressiona com un animal, o sigui, el necessites. És a dir, el Barça pren molts riscos. Avui el Barça podia acabar la primera part 2-5. Ells els han anat un gol, han tingut una altra molt clara, és a dir, el Barça Sí, juga a l'he muerte. vist el gol, no? El Barça juga que a la primera, que no arriba bé la pressió, és ocasió de gol en contra. Que jo feliç, de jugar així. Sí, no, a veure, és el que, Però- és lo que també però tenia, llavors- és lo que també sempre s'ha parlat del Bayern de Flick. Al final, tu perds 2-8 a quarts de final, Ai, podia fer però 5 gols. podies fer 5 gols, tu. Van fer 2 pals, crec. Sí, o sigui, si en comptes d'estar depressius com vam estar, arribem d'això, igual Ja, quedem però- 8-5. No. Però genera tant que t'atropella. I això a mi m'encanta. I ell va de cara a l'atac i no negocia gens. Ara, comentaves, el Madrid està malament. No, guanya'm el cul, tio. Ahir Sí, que... però ho ha fet sempre. A veure, a mi el Ja, que fa tio, por, però- a mi el que fa por és que ja comença a fer el que esperava, amb el 4-4-2, Correcte. ja deixa sempre un dels tres davanters estrella al banquillo, Correcte. aquí em fa por. No jugaré, no juga res, però ja no li fan gols, ja és sòlid. I fins- A mi m'agrada
que el Madrid al principi patia, era un equip trencat, I fins el dia que se'n doni compte que ficticios. el ficticius El banquillo cabron està molt bé, i Mbappé a la banda. Sí, sí que està bé. I acabarà la temporada de puta mare i se'l vendran. Sí, Seguríssim. ho hauríem de fer. Què pensem de l'Espanyol? Diuen al xat. Bueno, Home, victòria important. ahir va ser una bona victòria. Victòria important. Què vas anar? No. Victòria important, però bueno, aquí no. La persona que parla al xat sí que hi va anar, que ja sé qui és. I no, a veure, la victòria d'Espanyol important contra el Mallorca. Que fot el Va, passem a la Lliga d'Euros, després tenim alguna cosa més. Ara, parlem de seleccions. Serà un desastre. Serà un desastre. Resem, Quina perquè no es mandra. lesioni més ningú. No. Hem de parlar una cosa. Què? Fitxatge. Facto? No, fitxatge. Fitxatge? Chesney. Estic molt Uah, el fumata blanca, tio. És ídol de l'afició, ho serà. Aquest tio li suda tot, tio. Perquè- Aquest tio es porta pel Barça, tio. Estic molt il·lusionat. Perquè no li van tirar amb ells els metgeros de Courtois, perquè obre un estanc aquest. Sí. Aquest se'ls guarda a la butxaca perquè és un fumador nat. fuma allà. És un És fumador. un tio que té una aura de porta pel Barça, que li suda tot, o sigui, senyor, sí. És un tio que s'aixeca, tipo Ter Stegen, que per una parada del segle, s'aixecarà de terra. No. I ni ho celebrarà. Saps què vam dir l'altre dia? I et dic una cosa, és que juguem sense porter. Sí. Juguem sense porter. Avui el gol que ens anulen és parable. Sí. La maneta aquella, la manita No està relaja. ben malament, però... Iñaki, la manita relaja. Chesney, a veure, jo reconec que Chesney no era un porter que m'agradés molt, però un porter de nivell mundial. Sí. Llavors, s'havia de fitxar. Ho Ara- han fet bé ràpid, eh? Jo et vull dir dues coses. La primera és, com de boig has d'estar perquè estiguis jugant a la Juve. El Mota, que et vingui el Mota i et digui no, per mi no seràs titular, no sé què, i a saber les propostes que podia arribar a tenir, Tenia molts milions d'Aràbia, o sigui, però molts. i aquest tio decideix Anar a Marbella a viure anar a Marbella a viure. és un crac. Es devia aixecar al matí, Diu que està en forma per això encara. es devia fotre un carajillo de Maria Brizar, Cigarret. cigarret, mentre llegia Aquest tio ens farà campions d'Europa. Aquí ho dic, eh? I després una altra cosa. L'altre dia vam parlar. Fumarà un puro. L'altre dia vam parlar, Genís. Hauria d'estar instaurat al món del futbol Què? que si el Chesney para un penal es pogués fumar un cigarret com a recompensa. Jo crec que no... És a dir, ara que el Barça hi ha moments que no ataquen, hauria de poder fumar. Però hauria de deixar... És aire lliure, tio. Quina llei hi ha que ho prohibeixi? Ja. És aire lliure. Que fumi, tio, tranquil. No passa res. Té una aura espectacular. O sigui, un tio... Vàper, sinó que fumo vàper. Hem fitxat un tio que està de Marbella. Li podríem deixar els vàpers. És increïble, aquest tio. No, és el que diu. O sigui, només la història aquesta ja es mereix una pel·lícula. Molt bo. Que té per cobrar 30 milions l'any a l'Aràbia, se'n va viure a Marbella i es retira sent titular de la Juventus. No. Aquest tio podia allargar la carrera 5 anys més. Aquest tio podia viure del cuento i acabar cobrant mínim 100 milions més. anava a dir 50, però sí, 100 milionets més. 3 o 4 anys a Aràbia. Allà sí que fumant tot el que volgués, Sí. perquè allà ja no li exigirien ni d'això, vull dir, Però jugar el Xavi caminant allà. ni els polonesos, tio. Són els amos. Ja es veu, Lewandowski va dir, se'n va cansar. Podia seguir guanyant tot al Bayern i fent 52 de temporada i va venir al Barça, que Ja. quin Barça era. Ja, però Els agrada la competició, també cobrava els més. agrada? També cobrava més. Poc. I Barcelona. Això, La Pae el va apretar. Ah. La Pae a Lewandowski li Són va dir. competitius, A Lewandowski li va dir, perfectes. anem a veure el sol, Són competitius, que fot però 10 anys que no el però veiem. són ben parits. Necessitem aquest tipus de gent, alemans, polonesos, uruguaianos. Menció especial a Lewandowski. Veus el mateix que parlàvem abans. Millor versió. Se'l volien carregar, Millor versió. Sí, a la llista negra de Xavi estava. El Xavi va dir que se'l volia carregar. Sí, sí. Tu mateix crec que porta 12 gols en total en dues competicions. A mi, saps què em sap Però greu? saps per què, Sergi? Dis-me. Jo crec. Genís, dis-me. No, jo crec una cosa, que... A veure, tio, o sigui, que no és tan difícil. A veure, Xavi, anava Lewandowski li diu, m'has de ser a la punta al quadrat, perquè tal, m'has de baixar a rebre aquí per descarregar a la banda contrària al quadrat. I Lewandowski, i ara m'he d'estar pensant en la part. Perquè és normal. Aquest tio has de dir, tu no em moguis de l'àrea. Acroyoga, Clar, fan acroyoga. Tu no em moguis de l'àrea i et portarem pilotes. En Xavi li arribaven 2 pilotes l'any. Sortia allà com un peix, pobre, perquè li deien que havia fet el quadrat, no s'apara encara que és un quadrat, Sí. i Flick deia, tu tranquil, tu m'agafes al pivot, no t'esgastos gaire, quan t'arribo la fots. I li arriben 10 pilotes per partit,
Pues això ho tindrà amb 50 anys. O sigui, amb el que genera el Barça ara, podria tindre 50 anys i anar fent Com han sigut els gols d'avui? Primer la Pentine, una falta lateral, segon l'Espeny. Hòstia, el tercer se m'ha oblidat. No, el tercer és bo. Sí. Un passe filtrat d'Eric Garcia, assistència. Mare de Déu. Assistència a l'Opedri d'Eric Garcia. I se la col·loca, quedi com molt escorada, però la creu a l'altre pal, bé. No, molt bé, molt bé. Clar, però podien haver tocat 5 pilotes a la primera part de Lewandowski. Tres Que gols. les toqui dintre. Sí, sí. Fa el que ha de fer. No són invents, tio, és que jo crec que... És igual. A mi l'únic que em sap greu, que ja ho hem parlat més d'una vegada, que hem parlat més d'una vegada fora de micròfons, és que ara mateix està triomfant el que la Porta va venir a fer. És veritat, tio, és que és un geni. Jo aquí callo perquè és un... Ja, però me sap greu. Per què? Perquè, és a dir, va anar algo que o sigui, que tothom Que no hi pensàvem, creia del tot. tothom pensàvem que havia de fer, Ja, però... es va menjar l'orgull. I si no era el moment? Ja, potser no, però vull dir que No, el pobre no, es menja ja, l'orgull, però ja es no menja pensava l'orgull, passar. es menja l'orgull i porta Xavi, quan no el volia, perquè és així, perquè era de no és que Víctor no el Font, volgués, però era Víctor... el veia verd. Vale. I ara, que realment, des del l'inici, que van dir que volia escola alemana i tal, I aquesta més moderna, així... És el que està triomfant. Sí. Això Però és bueno. veritat, això és veritat, però... ja està, Però també- passat està. Clar, és a dir, jo no vull... Ja he après a no pensar en el passat perquè poder el portes, quan encara tot era més turbulent, quan encara tenies menys... És frase d'Instagram. No, però He après a no pensar en el És passat, que és veritat, és veritat. Amb això m'estic tornant així, que abans ho era al contrari, tio. O sigui, poder el portes fa 2 anys i el cremes, saps? Sí. I no et surt bé. O sigui, ha vingut el moment ideal, perquè tenia zero pressió. O sigui, aquest tio, ara podríem estar jugant igual de bé i no tenien tants resultats i la gent l'aclamaria igual. Tal Perquè qual. ha arribat el moment que ningú li demani res. Però jo crec, tio, estic molt... Calma, i elixir. Estic molt... Bueno, i què? Si perdem m'és igual, però perdre així... Sí, sí. Pot ser que vagis a Bernabéu i amb 3 comptes te facin 3 gols i perdis. Perfectament. Sí, sí. O que el Bayern te'n fotis 5. 5 No, faria no. mal. Però és que... Estem orgullosos d'aquest. I believe. Va, anem a la Cigaleuros, Farem una versió ràpida de Cigaleuros, vale? sí, no tenim l'Armengol, però li Anem a fotrem mirar- igualment. Anem a mirar els nostres equips. L'altre dia van guanyar quasi tots els nostres. Va Sí, perdre ja el ho vaig Barça. veure, tio. I ara, per sort, ha guanyat el Barça i crec que hem perdut tots els nostres. Me cago en Déu. Però prefereixo així, no passa. Ja. Vale, anem a l'Espanya. A l'Espanya. Hòstia, derbi sevillano. Estava guanyant el Sevilla 1-0. Què estan fotent? Vaya mirau. Per García Pimienta. García Pimienta. I res, aquí veiem un València al descens, cosa a destacar, un Barça primer, i bueno, si l'Atlético no guanya avui al difícil camp de la Real, que per cert ja li tocaria espavilar, pues començaria a haver una distància ja important entre Minut 98. i els altres. 1-0. Està guanyant encara el Sevilla Sevilla. surt d'aquí baix i bueno, ja es posa el tren aquest per anar cap a Europa. Si passem a la Premier, veurem que el nostre equip fetitxe, l'Ipswich, ha perdut el camp del West Ham. Me cago en Vale. Déu. Encara estem al descens, No, Ara portem 4 punts, Mare de no, Déu. i és qüestió de temps. Sí? Sí. No, el Wolverhampton vol baixar algun any, tio. El Wolverhampton... Cada puto any està aquí, Mira, tio. el Wolverhampton... Els Wolves no ho sé, però Crystal Palace no baixa ni de conya. No. I llavors... Quin que tenen aquell entrenador que té més anys que... No, tenen... que ho fa bé. Aquí tenim el City segon, que va patir ahir, l'Arsenal, el Liverpool, jo crec que serà cosa de 3, un Chelsea que... Què ha passat amb l'Aston Villa? Ha empatat amb el United. Hòstia, no anava primer? Fa una jornada o així? Sí, o dos? bueno, va poder anar primer, no hi va anar. Aquí tenim un... Bueno, jo crec que aquí es lluita de 3 i no Sí? hi ha res més a dir. L'Arsenal l'inclous a la lluita? Jo crec que Arsenal, després de la lesió de Rodri, al tanto. Sí, home, crec que la sí, lesió de més Rodri per ho demèrit equilibra. del City que... Ho equilibra. Bueno, de mèrit, de lo que pugui passar. I aquí veiem el United per allà fent el pena, com últimament. El Tottenham ha perdut avui com guanyant Hòstia, el United, tio, mare I de res, Déu. el Chelsea, que ara que té un bon entrenador, sembla que carbure. I com aguanten el Ten Hag? Fa molts anys ja que s'hi remena i Bueno, malament. perquè guanya copes. Copes de què? Cada any ha guanyat algo de copa i tal, però això no pot ser. És l'equip que s'ha gastat més diners els últims 5 anys. És que és infumable. Però Només foten que fitxa malament. No, I el City no acaba de carburar, no acaba de guanyar amb solvència,
3-2, Home, 2-1... jo crec que els ha fet molt mal lo del Ja. Madrid. Però bueno, veurem. Va, passem a la Sèrie A. Aquí el nostre equip fetitxe, el Como de Cesc, va perdre el camp del Nàpols. Bueno, El Nàpols, que és líder. estem per això fora el descens, El eh? Nàpols, que té Conte, que és líder. Conte és especialista en jugar malament per treure resultats. Sí, tio. I bueno, pues aquí està el Nàpols, l'Inter, la Juve, pinta una bona... O sigui, el Como ha perdut contra el Nàpols. Bueno, Sí, és el que t'he dit. passa nada. No, el Como ha de fer el que està ara, aquí. No Sí, que sí, es sí. mou. Està molt apretat tot, tant per dalt com per baix, i bueno, jo crec que veurem una lluita, el Milan falta per jugar, es posaríem 14. Vols que et digui Jo una crec que cosa? veurem una lluita molt xula en aquesta sèrie. Sí. 4 equips. Vols que et digui una cosa? Què? Tindria ganes de veure la Juventus de Mota, tio. Jo també ho penso. Perquè saps que l'any passat et deia no, el Sí. Mota seria una opció No, perquè... La Champions ho està fent molt bé, Per això. I, hòstia, tinc ganes de veure'ls a veure com carbura l'equip, perquè al final l'any passat jugava amb el com es diu ara? El Bologna. Amb el Bologna, i aquest any amb una Juventus a veure com els fa tirar. Jo... És sorprenent perquè està patint a la Lliga, però la Champions ho està... Sí, però també al final és un entrenador nou, també Sí. hi ha hagut moltes cares noves. A Juve està en un procés com el Barça, que ve d'un declivi econòmic molt heavy, Sí, sí, i sí. que estan molt joves, Mm. Però bueno, passem a la Bundesliga. Veiem que el nostre equip pues, ha tornat a perdre, Sant Paulí. Mare de Déu. Patirem amb tots els equips. De moment, Patirem amb tots els equips. vale, padirem, perquè som així, som pupes. No, Però no, som perquè- catalans. Perquè hem triat uns equips... Sí, perquè som catalans. I com hem triat els equips? Hem triat els equips pues, a lo catalanets, a lo, Sí, sí, ai, sí. pobrets, ai, el Como, Ens cauen bé, no? Els que ens vots, cau hem triat, bé. ens cauen Sí. bé. Però de moment no en tenim cap al descens. Hòstia, el Bayern ha empatat. Mero, no en tenim cap al descens. Aquí veiem sorpreses, sí, això és veritat, però jo crec que al final tindrem més dur. Bueno, el Bayern ha empatat al camp del Frankfurt avui, notícia, també ha empatat el Leverkusen ahir a casa. Sí, noi, notícia. Leverkusen no acaba d'arrencar, eh? Bueno, Home, i és que li vols demanar més al Leverkusen. no, Porta 6 de 6 a la Champions, a la Lliga, ha de fer Champions i prou, no li pot demanar res més. ja. Crec que la gent que El hype de l'any passat era massa. Jo crec que la gent que parlava aquest any de Bayern Leverkusen, Bayern contra Leverkusen, perquè està flipant, és a dir, Leverkusen ha de tornar a la realitat, que és quedar entre Leipzig, Dortmund i tal. I no sé Sí, què sí, sí. busquen. Però bé, el Sant Paulí patirem molt, però bueno, aquí estem. Anem Va, a lo que hi ha. Passem a la Lliga Francesa, que aquí tenim bones notícies. Ep! El Brest, el nostre equip, ha guanyat, Noi, però no és el que vull destacar. Va guanyar 0-4 a Salzburg i va segon a la Champions. què està passant? No, i va Es apostar en guarden, contra. què es guarden? Què es guarden per la Champions? Què volen la Champions aquest any? Increïble. Ojo, No poden jugar al seu estadi, imagina't quin tipus d'equip és. no poden jugar al seu No, estat. no juguen al seu estadi la Champions. No juguem contra ells? Sí, però juguen a l'estadi del Guingamp, que està a una hora de Brest. Mare de Déu. Sí, no està permès aquest estadi jugar a la Champions. Válgame. Imagina't, Ha guanyat 2-0 contra el Le Havre. Le Havre. Molt bé. Dos equips amb qui vaig tractar aquest estiu. I el PSG juga a les 9. Bueno, de moment... Toulouse patirà, Em sap greu pel Carles Martínez, però pot patir aquest any perquè li van deixar una plantilla, pobre. Sí, noi. I el Mónaco, que de moment està aguantant el pols amb el PSG. Sí. Un PSG que no sé si està convocat el Sí, Dembélé. sí, sí, Ja sí. està, demanat perdó. Pues Enric és boig. Però què devia fer? Aquest devia arribar un dia amb un sojais de fumao. No, jo crec que... Què devia Contestar? Passar de tot amb alguna derrota o alguna cosa així més de passotisme. Però tu per desconvocar amb un jugador vols dir que no hi ha d'haver alguna més, tio? O Però Luis Enrique Luis està Enrique boig? és boig, tio. Poder li va semblar que feia gestos amb algun company o que va passar de tot quan tal i... No A sé. veure, és que també t'ho diré. Segur que de l'Mbappé se les han tragat doblades així, Ah, sí, però sí, aquest sí, també clar, pensa que clar. tampoc te les has de menjar amb aquest Barcolà és molt bo, tio. tio. Sí. Porta molts gols i ho està fent molt bé. Bueno, doncs donem per trencada la Siga Euros. No hi havia molta cosa. No. A veure, les lligues estan en un punt com Que es van definint a poc. a poc, però que no hi ha cap sorpresa majúscula. És a dir, No. s'estan com marxant el tren de dalt a totes, Sí. però encara no hi ha cap sorpresa majúscula. Dir, hòstia, és que aquest guanya per 5 punts. A mi la que em fa o sigui, la que crec que serà emocionant serà Premier. Jo crec que totes. Bueno, no, Alemanya no. Jo crec que Alemanya, no? França França ja ho tanto. veurem. Depèn de Mónaco. Sí. És l'únic que crec que... I Itàlia, Espanya i... Anglaterra seran I divertits. Anglaterra seran molt divertits aquest any. L'Armengol em matarà. Per?
No hem mirat què ha fet Luc de Jong. Quin xitxarro va fotre! Oh, l'hauríem d'haver posat. Sí o no? Sí. Va marcar amb un centre Però quasi, quan, quasi. això? El dissabte o així. Va guanyar 2-1 ahir. Va guanyar 2-1. Un xitxarro, Genís. Pilota a tres quarts, allò, a 2 pams de la gespa, i amb l'exterior, allò, sense botar, pum, amb l'exterior de l'esquadra. Sí. No, increïble. Va, passem a la regional. Pues. Què mos porta, Sergi? Pues bueno, si el Sasu mos la pot posar, Sasu no està posada, al directe. El tècnic que tenim aquí de vacances, Vale, va. Aquí a la segona federació tenim un empat del Lleida al camp de l'Olot. Un empat que ens deixa una mica freds contra un rival que és recient ascendit, i un empat que, a veure, tot i que en aquest moment pots veure que estem a la 9ª posició, estàs a un punt del quart. Vull dir... Però em deixen... O sigui, jo crec que Lleida està tenint més bones sensacions que resultats. No he vist avui el partit. No, avui no hem vist el partit. La setmana passada sí que vam tenir gent que hi va anar, o sigui, el Pol i el Robert ens ho van comentar. Va ser un partit on hi va haver ocasions, on es van fallar, però una mica com la sensació aquella de l'any passat de jugues bé, tal, però un error et condemna a 0-1 i cap a casa. Bueno, perquè això és molt llarg. Sí. La qüestió seria pues, això, que ara que has passat els 2 partits aquests de porta tancada i tot, tornar-te a fer fora a casa, tornar a intentar guanyar 2 o 3 partits seguits a casa, et parlo, i a fora pues, anar a rascar el camp del que puguis. Jo crec que el problema no, però jo crec que hi haurà algun equip, especialment el Sabadell, penso, que tirarà amunt i que el Lleida no tindrà opció d'anar pel primer lloc. Bueno, és que tu ets la persona que deies que com a bons catalans, si no pugem de manera directa no pujarem, però... Anar al play-off és una loteria. Ja, però és que, Genís, no pots aspirar més, també és veritat. Tal com està muntat i el Sabadell i tal com està muntat tot, el Lleida no és, o sigui, no és econòmicament... No, per fer un equip per pujar directe... Correcte, o sigui, has fet l'esforç d'aguantar 4, has portat Adri, Gené, s'ha de tirar per aquí, Vale, si passem, tenim bones notícies a la tercera federació, una victòria contundent del Mollerussa. Hòstia! Sí, al minut 11 crec que anàvem 3-0 ja. El Tona em sembla que encara no havia baixat de l'autobús. Ha marcat Enric Bernat? Diria que no. Vale. Ha marcat Jofre segur, però Enric diria que no. La setmana passada sí que va marcar. Però sí que tenim males notícies pel que fa a l'Atlètic Lleida. Ha perdut 0-2 contra el Reus, un Reus que ara mateix es situa segon classificat. I, bueno, al final el Mollerussa amb aquesta victòria surt d'allí, i l'Atlètic Lleida que, bueno, nosaltres el posàvem com a opció a pujar, de moment està allí. Vull dir, és el que comentàvem, tal com comentàvem, a veure... Tot molt igualat, és que no es pot dir res. Per això, i tampoc tu no saps si una derrota contra el Reus ara mateix és una derrota... Correcte, vull dir, al final ara mateix el Reus està amb 10 punts. Sí, és una tercera molt dura. Conec jugadors i tenen un equipàs, el Reus deu tenir, el Manresa acaba de baixar. El Girona B, què? Girona B, per cert, un amic, bueno, ja ho saps qui, ha anat a veure el Manresa Girona B i he de parlar. Ha anat a veure el bon amic del programa, el Nil Calderó. El Nil Calderó, sí. A veure què tal, però bueno, segur que ha sigut un bon partit, I això, bueno, el Mollerussa, que l'objectiu és la permanència i aquesta victòria els dona bastant aire, i l'Atlètic Lleida que haurà de seguir i la setmana que ve fora a casa intentar rascar els 3 punts. Sorprenent el Badalona, que tenia un projecte xulo amb la nova propietat i tal, i està costant arrencar. Sí, bueno, de moment 4 punts i veurem. Vale, si passem a la primera catalana, tenim la victòria del Balaguer ahir davant de la Guineueta amb gol de Nabil. El Balaguer que ahir va jugar a les 8 de la tarda, la presentació de tot el club, i com a bon final de festa, victòria del primer equip.
un Balaguer que sorprenentment se situa amb 7 punts, tercer classificat, vull dir, superbé, ha fet un molt bon equip, el Balaguer, les coses com siguin, tot i que la pretemporada no ha sigut la correcta amb aquests petits retocs i un fitxatge d'última hora com és el Manel Grau, que és un molt bon jugador, pues, té un molt bon equip. Després, la derrota del Borges al camp del Martinenc, un Martinenc també que va quart classificat i que, bueno, en principi és un equip que hauria d'estar a dalt. El Gimnàstic de Manresa, que ha guanyat a l'Artesa de Segre, un Gimnàstic de Manresa que ja ho hem comentat més d'una vegada, Té un equip per pujar directe. té un equip per perdre pocs punts. O sigui, jo he parlat amb gent, vaig parlar, ja t'ho vaig comentar, i té jugadors d'inclús, et diria, tercera divisió. Vull dir, Sí. en principi hauria de... L'Artesa pues, sí que és una mica preocupant el fet de que no hagi encara puntuat, però bueno, ha tingut, és llarg, però... ha tingut dos sortides molt dures i... Ja patirà aquest any, a part. Sí, Ho sabem. sí. Esperem que tot surti bé, però ho sabem. Ha El Borges ha perdut... Ah, i el Juneda, no? Sí, correcte, i el Junet també ha perdut. És a dir, ha sigut una setmana negra, excepte pel Balaguer. O sigui, el Junet també ha perdut El Juneda està allà lluitant. 0-1 contra un equip que... Singerlin. D'on és Singerlin? No ho sé, ho hauríem de mirar. Hauríem de- Però aquesta classificació fa gràcia, la veritat. Vale, si passem a la segona catalana, tenim algun partit que encara no l'han pogut, no hem pogut veure. Dos recent pujats, com són Albi i Almacelles. Genís. Singerlin és un club de Santa Coloma de Gramenet. És com un barri. Molt bé. El futbol Singerlin, en castellà, Oh, ja. Penses tu per allí. Que parlen algo en català? No, identifica't, vale. Vale, aquí m'agradaria destacar la derrota de l'Agramunt 0-1 Hòstia, contra l'Alpicat. Un Alpicat també que realment és un dels favorits per pujar, ja ho vam comentar. sorpresa, Jo me la vaig jugar aquí, ja sabeu que vaig dir. Sí, tu vas dir que l'Agramunt seria un clar favorit, Jo vaig dir que pujaria que sobre. pujaria sobrat, correcte. Vull dir les coses com són. També tenim aquí un Cardona 2, Targa 5, el nostre amic Edgar, que no falla, 3 de 3. Important després d'una derrota a casa. Correcte. No, 3-3 no, boig, i va perdre. Qui? El Targa a casa, La setmana Ah, sí, passada. perdó. O sigui, els únics que han fet 3 de 3, perdó, són l'Alpicat i el Balàfia. Un Balàfia també que per mi, sorprenent, no? Molt perquè els hi han robat els dos germans i aquí estan. Correcte. I després també m'agradaria destacar l'empat del Trem, del nostre amic. No sé si tenim el Roger per aquí. Perquè, hòstia, pobres Però- que l'any que han pujat ho han passat malament i ara sembla que estan a la Sí, pelea. de no? moment porten 4 punts de 9 possibles, i una victòria, un empat, una derrota. Bueno, estan allí. No sé si tenim el Roger pel xat. Vale, si passem a la tercera catalana del grup 14, empat del Puigbertenc contra l'Alpinyana 3-3, amb molts gols. Després també dos recents pujats com són el Miralcamp 2, Arbeca 3. I després també m'agradaria destacar el AM, que ha guanyat per fi, no havia guanyat encara, un equip que Que està destinat a pujar, en teoria. en principi, l'any passat va ser... Bueno, Hòstia, Baixés, no? Sí. Que han fitxat els nostres amics? Ah, vaig de trucar a... haurem de parlar amb l'Albagés, que havíem de fer un partit de pretemporada i al final no vam poder. I l'Albagés que segueix allí a dalt de tot. I bé, el Vilanova la Barca també amb 6 puntets que està allí. El Tu, per cert, què ha fet el soci dels nostres germans Gallardo? No, o sigui, no ho he pogut... O sigui, perdó. No, fes, ja ho miro. Tira. No, quan ho he posat... Ah, mira, 2-1. Està aquí. Quin? Està aquí, ara ho veig. Però el Gallardo està en l'Albi, campió. Ai, l'Albi, clar. Clar, o sigui... No, és igual. La qüestió és aquesta, Feu. que l'Albagés segueix així a dalt de tot i hauràs de parlar amb el govern. No, vull saber què han fitxat, perquè tenen la tecla. Són lo... Sí, el Brighton. El Monchi, saps? el Monchi. Monchi. El Monchi. Vale, si passem al grup 15, Saben, derrota, aquí el Bellcaireng encara no surt, però hem perdut 2-3. Una derrota contundent també de la Pobla contra el Térmens 1-4, que el Térmens sume 9 de 9. Déu-n'hi-do el Térmens, no sé què deu tenir. El Torà també sume 9 de 9 amb un 6-1 contra el Pardinyes. Un Pardinyes que de moment no aixeca cap, igual que el Bellcaireng, Oliana i Cervera, que no sumem cap punt.
Sí, però el Pardinya és preocupant perquè va de golejada en golejada. Sí, i després m'agradaria destacar també l'empat de la Fuliola contra un Vallfogona que en principi anava com un tiro, semblava que havien de guanyar, i la Fuliola que a casa pues, sempre És dur. són durs, i el Per Fuliola... mi és molt sorprenent Sí? el 9-9 de l'Angulària. Sí, també. La veritat és que sí. Vull dir, han tornat a guanyar, no? Al camp, si no m'equivoco, del... A veure, els veus tu? Sí, Sí, al camp del Cervera Cervera B, 2-3. Suposo que deu haver marcat d'algui, Segur. perquè està on fire el tio. I sí, a veure, el Torà, Angulària i Térmens estan allà amb 9-9. Molt bé. Vale, si passem, ja tenim quarta catalana, Genís. Epa! Ja tenim quarta catalana. Espectacle. Correcte. No, aquest any? No, no. Aquí sí, els templers, no? A baix de tot. No el veig. Ah, o igual Ah. s'ha Posa retirat. retirat, no? Collons. Hòstia, això ens aniria bé, tio. Retirar vol dir que 2 setmanes l'any descanses, tio. Això és la clau. Cada any s'hauria de fer. Algú s'hauria de retirar cada any. Bueno, a però veure, no, un equip fictici, saps? Que s'apuntés però ja per retirar-se. sí, aquesta és bueno, el grup dels 1 a 1. Ai, clar, que hi ha dos grups també. Hosti, Sí, molt hi ha hagut descol·locat. triple 1 a 1 i després també destacar pues, el Rosselló 3, Benavent 0. Vull dir, tampoc Hòstia, no Rosselló. es pot treure cap conclusió. I si Artesa passem, Lleida- Sasu, Clar, l'Artesa Lleida ha de tenir un equip per anar a pujar. a veure, tira enrere un segon, si us Tu plau, què fas Sasu. la fa aquí? Perdó, l'Artesa Lleida on l'has vist? L'Artesa Lleida ha guanyat. Ah, 0-1. Bueno, encara no se sabia. Ah, No? bueno, clar. Vale. Si passem, què fa el Calaf aquí? Sí, el A. Pues, n'ha fotut 11 al Ribera Si d'Ondara. tenien un juvenil. O sigui, si són aquells juvenils, tenien un juvenil fa 2 anys. Sí. Boníssims. Molt bon. Pues bueno, victòria del Calaf per 11 a 1, victòria de Linyola B 3 a 1, Sant Ramon 3-0 contra el Guisona, l'Ondara, que ha guanyat també 3 a 1, Hòstia, els nostres amics d'Ondara que inicien la seva Andadura. andadura per la quarta catalana amb un 3 a 1 contra el Agramunt B, i després també el 3 a 2 que el Solsona li ha endossat a l'Ibars. Què és Santa Coloma de Queralt? Ah, jo conec aquest poble. Sí, Jo conec aquest poble. està lluny, eh? Sí, però... Va parir. Hi vaig de vegades. Hòstia, però és que I he anat a aquest poble, tio. aquest grup té desplaçaments llargots. Macos. Sant Ramon, Ribera d'Ondara. Santa Coloma de Queralt, Sí, Sant Solsona Guim. B. Déu-n'hi-do. Calaf. Ribera d'Ondara, ja ho hem dit, no? Sí, Calaf, ojo. I l'Artesa, què ha fet l'Artesa? L'Artesa... Ah, és partit suspès, però si no m'equivoco, jo vaig veure un Instagram del Torri que deia que hi posava -3. Fin de -3 vaig veure. Per lo tant, no sé què ha passat, si algo va passar i no... Mirarem. Sí, el B-Winger, miraràs, capullo. No, ja, però això era una altra cosa. Vale. M'ha sortit una notificació. I... Juga un set. Pam. I això. Vale, va, ja està. La regional fins aquí. Vale. Anem a mirar el xat, sisplau. Los fans. No hi ha ningú, em sembla, eh? Al xat. No ens ha comentat el Roger Pastes avui. Bueno, una regional divertida. Sí, ens acabarem passant bé. Eh, Hem de fer... És que he de parlar amb un... La qüestió és, gent, no, el que volem fer de la regional, Què volem fer de regional? la quiniela. Ah, sí. Volem fer una quiniela, ¿vale? Amb els partits destacats de cada jornada. El que passa és que necessitem un format per tal de que tots pugueu participar i es puguin guardar. Demanem-ho per aquí. Busquem un informàtic. Busquem un informàtic que ens pugui fer una petita aplicació. Com si fos un Kahoot, però que es pugui fer servir cada jornada. Correcte, Que i som que, uns puts. i que donem cada... premis guais al final de temporada. Sí, algun altre, una cervesota. No, broma, és bé, broma. bé, bé. No, però o sigui, la idea és aquesta. Llavors, intentarem per aquesta setmana ja tenir-ho. I tenim més sorpreses, però és que hem començat molt gossos. Hem començat... No, doncs, gossos no, hem no, començat amb traspeu. clar, La setmana passada tu malalt, sí. avui l'Armengol no sé què... L'Armengol ha pillat cua... Bueno, És igual, tenim moltes sorpreses. Sí, Portarem sí. moltes novetats que aniran venint, i entrevistes xules. Que passa que hem començat... S'ha de començar les expectatives baixes, si no la gent Sempre. va malament. sempre. Pues ara comencen, que sembla que no hi som, llegarem la temporada líders en audiència. Hòstia,
Sí, fàcil. Com el Barça, el Hansineta. Mare de Déu. Sí, però el Barça de Hansi ha començat ja com un tiro. Bueno, per això, quan baixin pujarem nosaltres. No. No pot baixar. Ja portarem aquí al Jan o qui faci falta. Per animar Epa! l'ambiente. Sí, contacte. Vinga, va. És broma. Va, escolteu-me. Què us volia dir? Sí, que rebran novetats esta setmana. Sí. Ja aquesta setmana començarem a moure coses, va. Perquè... S'ho mereixen. Vale? Que us deixem per avui, que jo estic mort el Sergi més. Puta Real Madrid. L'Armengol podeu arribar ara, desitjant un bon viatge. Sí, noi. I res, venen les putes seleccions de merda de la puta Espanya. Sí, Així però que- tindrem contingut per... Bueno, parlarem de tot. No, regional, ja de tot. Sí. Ja portarem... Clar, és un dia per portar coses noves. Claro. Un dia per portar coses noves. Claro. Però és que les seleccions no es poden aguantar. Les seleccions, bueno, una bomba els hi fotria. Jo... Que no hi podrien anar la gent del filial? Com fan amb... Com fa el Madrid? No, el Madrid. com fan... Fill Bueno, de la gran el puta. Carvajal s'ha trinxat, eh? No ho dic per aquest boig. Jo ho dic pel Vinícius. Què ha fet? Un cop al coll, no se'n va en Brasil. Què dius? L'Mbappé, l'altre dia titular, ahir, no se'n va en França perquè està tocat. I per què els deixen fer això? Pues perquè és el puto Real Madrid. El primer club estat i únic de la història. Boig. Únic, diguem-ne que ho ha sigut sempre, vull dir. Vale. Perquè n'hi ha uns quants, eh? No, això, primer i gran club estat de la història. Bueno, va. Va, a reveure. Que us dono